Diguem que sí, pot ser un dia històric, pot ser, en qualsevol cas serà un dia mogut. Serà un dia mogut, això, això, segur. Segur. això segur. Però vostè està content que Mariano Rajoy el facin fora de la Jo Montclo? estic content, sí. I vostè està d'acord amb la posició que ha tingut en aquest cas el PDeCAT de dir, escolta, votem sí, malgrat, malgrat que el PSOE ha donat suport al 155? 100% d'acord, a... no, sense matisos, 100% d'acord per una raó, perquè sabent que no hi guanyem res a curt termini, ens convenia fer això perquè convenia treure el PP del govern, convenia per higiene democràtica i convenia per fer una mínima aposta, que ja veurem quin, quin, quin abast té, de veure si realment doncs, substituint el tàndem PP-Ciutadans per PSOE-Podemos hi ha alguna possibilitat, com a mínim, de restablir un clima que permeti parlar. Com a mínim això, que seria el més normal del món, eh? però que no ha passat fins ara. Que no m'agrada fer, però la faig. Pedro Sánchez, per fer-se perdonar el diàleg amb els independentistes, que són el dimoni, eh? amb, eh, amb eh, cua i banyes i tot això, doncs a vegades haurà de sobreactuar. I això doncs ens hi podem trobar. Que no ens sorprengui un Pedro Sánchez que en algun moment ensenyi les urpes contra el sobiranisme català i contra les institucions catalanes. Que no ens sorprengui del tot. No ho vull. Vull exactament al revés. Però em temo que en algun moment ens hi podem trobar. Perdó.